moltes persones que farien unes boques. Rodeados de pequeños superhéroes. ¿Qué son? ¡Bien! Amb la ben vivat, que la tindreu durant tot el mes. Quan Toni m'interromprà, oi que sí, Toni? Que està espera, Mariona, espera. Ja us deixo poner. Ens poden fer recollits o... a tots tres per aquesta única experiència. El nostre superheroi del mes d'abril amb el... Tenim un micro de xiu. Que va bé. Sí que el tenim per aquí. Va estar guai, eh? Bona... Portem recaptats ja més de 300.000 euros en aquests 5 anys i això ens farà una mola continuar, amb molta il·lusió. La metodologia que fem servir amb una participació plena dels nens, malauradament que estan malalts, amb els nostres policies, que són també els nostres herois del dia a dia, i més aquest any, justament, de cara al calendari de 2022, el que fem és un calendari adreçat i amb la temàtica dels herois, de les heroïnes i herois que són aquests nens.